mi la il·lustració és una forma d'entendre la realitat. L'espontaneïtat és el que més m'agrada. Per mi la il·lustració és una forma de viure. De ben petits ja ens posen un llapis de color a la mà. Es pot dir que el dibuix és la nostra primera manera d'expressar-nos i de fer-nos entendre. Tan primària és la nostra connexió amb els traços i els colors que aprenem a dibuixar abans fins i tot d'articular les primeres paraules. L'instint ens porta a representar el que ens envolta a través de gargots de colors amb els que intentem fer-nos entendre. Algunes persones d'aquestes línies de colors n'acaben fent una professió. El seu estil canvia, és clar, però la finalitat continua sent la mateixa. Comunicar-se, crear mons propis, expressar idees. Avui farem un tomb pels traços d'una disciplina imprescindible pel disseny, la il·lustració. Avui agafarem el llapis i ens atrevim a dibuixar el món amb nous colors. Benvingudes, benvinguts a Helvètica, un programa de disseny. Hola, Carlota, què tal? Ens hem trobat amb la Carlota Juncosa, que és il·lustradora, que és mestra també de Massana, i també és la biògrafa, sí, de la Carmen de Mairena. Bueno, biògrafa més o menys, eh? Per què? Perquè és més aviat un intent de biografia. Bueno, xerrem i m'ho expliques? Sí, sí. Vinga, som. Com va sortir aquesta genial idea de fer la biografia o aquest intent de biografia de la Carmen de Mairena? Bé, no, va ser idea meva. De fet, jo vaig gravar un vídeo convidant a la Carmen, com podia haver convidat, no sé, a qualsevol altra persona, perquè havia acabat el meu primer fanzine. I algú s'ho va creure i em va enviar el contacte del representant de la Carmen. I aleshores vaig quedar amb ell i ella em va proposar fer la biografia. Vas tenir clar que et volies dedicar a una carrera que tingués a veure amb el dibuix, ja des de ben petita? No, de fet, és una cosa que m'ha agafat més aviat per sorpresa i de més gran. Vaig acabar la carrera de disseny gràfic i bueno, vaig visualitzar tota la meva vida en un estudi allà ficada, tancada, i no em va agradar gens la idea. Vaig començar a estudiar filosofia i després de 2 anys ja estava saturada de tantes idees i necessitava una mica doncs, l'altre vessant. Fas de professora. Ensenyes a gent que en principi no sap dibuixar. Com casa la meditació i el dibuix? Clar, és que el tema és que molta gent es bloqueja perquè té creences bastant negatives, com a mi no se'm dona bé, o mai seré tan bon dibuixant com el que vull, o no sé, es posa davant un full i vol fer el dibuix de la seva vida. No? I això és una pressió que no encaixa amb el que és dibuixar, perquè quan som petits estem en un estat molt de fluir, molt de present i de gaudir, i per això dibuixem, perquè ens ho passem bé. Aleshores, quan ets gran, ja hi fiques altres coses que enverinen més aquests moments. Jo dibuixo igual que una nena de 12 anys. Això ho podria millorar. Vols aprendre a dibuixar acadèmicament? Bé, sí. Aleshores vés a una escola de dibuix i que t'ensenyin a dibuixar acadèmicament bé, perquè és una tècnica, al final. Però després hi ha altres coses que a mi em resulten més interessants, que és la relació que tu tens amb el dibuix. Si tu ets una persona que vols dibuixar i transmetre idees que enganxin a nivell social, doncs ja és una necessitat molt concreta, que no busca la bellesa, per exemple. Què t'inspira ara, Carlota? Sobretot, l'espontaneïtat és el que més m'agrada.
Ara veuré lo espontània que ets, amb la proposta que et faré. Et proposo a fer un taller, ara mateix, per gent que no sap dibuixar. Vinga. Gent que jo mateixa vaig a buscar al carrer. Val. Et sembla bé? Sort. No recordo quan vaig començar a dibuixar. O sigui, no és una cosa que diu, ese dia estava a mi casa i... No, jo dibuixava per instint. Dibuixar és i era per mi des de sempre com un... com entrar com en el... en la trastienda de la cabeza que nadie puede entrar. La meva família ningú es dedica al tema creatiu ni res. De fet, jo vaig fer Belles Arts i vaig pensar... Belles Arts és l'única carrera que puc arribar a fer si vull dedicar-me a dibuixar. Però després algú em va dir, no, és que pots fer il·lustració, pots fer còmics, i clar, era com... Hòstia, és el que realment m'agrada és tot això. Ser un poco palos de ciego, també te digo. Tens el que a tu t'agrada fer i el que creus que a la gent li pot agradar. Llavors ja ha d'haver-hi com un balanç, però sobretot no t'has d'anar massa lluny del que a tu t'agrada fer. Jo li llamo la unió de lo que jo he matxacat molt, que són els còmics i lo turbio i lo underground i lo más escabroso, amb un rotllo que potser visualment entra la gent, no? Reconec que les meves il·lustracions mamen molt de les eines que fa servir el còmic a l'hora de narrar. I és una cosa que sempre ha estat present a la meva vida. O sigui, des de petita, des de llegir còmics més tipus Mortadelo, Filemón o Tintín, a passar per El Víbora, que és com ja més per adult, o fins i tot la revista Mad, que és dels Estats Units, també entrava molt per casa meva, o El Jueves. On em sento més còmode, perquè és una cosa que m'agrada més fer, és treballar amb músics, amb grups, amb... O sigui, el que siguin portades de discos, pòsters, fins i tot el samarret i merchandising, també, on em trobi que em deixen aquesta llibertat i jo puc treballar amb música, perquè la música per mi és superimportant. Com jo no puc tocar, no sé cantar ni nada, llavors puc donar el meu granito d'arena amb tot això, és amb fent tota la part gràfica amb grups. Com a il·lustradora has de saber fer el que tu creus que encaixes millor fent i expressant i com a il·lustrador, que és el teu ofici. A mi em van encarregar fer tota la gràfica de la imatge d'un festival que es fa a Madrid, que es diu Veranos de la Villa, que dura 3 mesos, i que està tot medit en preparat d'això, i has d'explicar la sensació de l'estiu, no? Però bàsicament és com plasmar una imatge en un cartell i que això de les persones que viuen allà els hi vibri com a que estàs parlant de l'estiu o d'algú que els fa una sensació. Jo no crec que hi hagi una clau per ser una gran il·lustradora, una bona il·lustradora. Si tothom està fent una mica el mateix, doncs si hi ha algú que ressalta és perquè fa alguna cosa diferent. Carlota, he trobat a 3 persones amb diferents nivells perquè participin al taller. Aleshores, jo aquí us he fet un esquema. No sé si coneixeu a Jon Kabat-Zinn, que és el pare de l'atenció plena, el mindfulness, que deia que l'atenció es podia dividir en 3 blocs. Una són els pensaments, no? Aquesta, ostres, no seré tan bo com l'altre, o no arribaré mai a el que sigui. I després estan els sentiments. I els sentits són el que percebem nosaltres, són les sensacions corporals. No? Seria aquesta. Les sensacions corporals formarien part d'aquest concepte de l'atenció. Aleshores, què passa aquí? El que ens impedeix dibuixar més és aquesta càrrega mental que posem sempre a l'hora de fer les coses quan som més grans. Jo penso que no dibuixaré tan bé com l'altra persona i aleshores me'n vaig
els sentiments i em sento avergonyida o sento por de mostrar-me perquè estic molt vulnerable i aleshores torno a pensar que millor que no dibuixi perquè no ho sabré fer mai i ja quan em donen un llapis sento tant terror que no ho tornaré a fer mai més. I aleshores doncs, bueno, ens quedem enganxats en aquest bucle infinit, això se li diu rumiar, i això és el que ens impedeix dibuixar. Aleshores, com ho trenquem, això? Connectant amb el present, perquè els nens són present tota l'estona. Ells estan allà, plens, no? Amb atenció plena. M'agradaria fer un exercici molt curt de respiració perquè veiéssiu quina quantitat de pensaments teniu. I es tracta de que tanqueu els ulls, respireu tranquil·lament i cada pensament que detecteu que teniu, poseu un cigró sobre la taula. Vinga, tanquem els ulls. Val, doncs ara us proposo fer un exercici d'atenció plena de 10 minuts perquè veieu la diferència entre dibuixar així a pèl o després de meditar. Si us sembla, Carlota, aprofito per... Veig, esteu en molt bones mans, eh? Vaig a visitar el taller de la Olga Capdevila i torno. Avui a l'Helvètica xerrarem una estona amb en Jordi Duró. Ell és dissenyador gràfic, llicenciat en periodisme, publica periòdicament el diari Ara. A banda, és discjòquei, ha editat discos i ha editat també llibres. De fet, és a punt de publicar-ne un sobre l'il·lustrador que avui ens ocupa durant una estona, que és en Francesc Vila Cesc. Jordi, benvingut a l'Helvètica. Moltes gràcies. Gràcies per haver-nos portat part de la teva col·lecció d'il·lustracions del Cesc. Què té el Cesc que t'enamori tant? El Cesc em sembla que és una figura importantíssima a la història de la il·lustració del país i crec que la seva obra continua sent igual de fresca i de vibrant ara que fa 40 anys. Veiem-ne uns exemples, si et sembla. Traç del Cesc, també superreconeixible, no? Això és, per exemple, ell va fer moltíssima publicitat, no, Jordi? Això és molta. De fet, el llibre gira entorn a aquesta feina que va fer durant gairebé tota la seva carrera, a part de la feina de premsa i de la pintura. Va fer moltíssima publicitat per tota mena de marques, d'associacions... Aquesta, per exemple, que tinc a les mans és una publicitat d'una empresa d'assegurances. Uh-huh. És l'assegurança número 2. A tot risc, eh? A tot risc. I aquí veiem la Torre de Pisa, o, per exemple, també Nescafé. Uh-huh. Veiem, per exemple... Mira, va, us ensenyo primer esbossos. Aquesta va ser una campanya molt gran, molt llarga, en la que ell jugava directament amb el logotip. Amb el logo. Aquí un muntanyenc que va pujant, però també el Nescafé pot fer baixada. Exacte. I col·loca un esquiador, no? A partir d'esbossos com aquests, doncs ja veiem pàgines, diferents publicacions com aquesta, on el mateix pintor, que potser ha retolat, no? Nescafé, penja del logotip, o aquí baix. Aquesta, per exemple, ens pot donar una idea de com anaven maquetats, no? Aquests sí, dibuixos molt, del Cesc. Molt atrevits, eren molt atrevits amb aquest ús tan potent, no? O sigui, anava a pàgina sencera. A pàgina sencera. I aquí veiem altres exemples, aquí recolzat, o el logotip, fins i tot cap per avall. Cap per avall, sí. Que això és pervertir la marca, eh? Ah, moltes marques això potser no ho permetrien, eh? Altres treballs del Cesc, Jordi, per exemple, ell va treballar per aquesta marca Ocean de roba interior. Sí. Aquest anunci va ser popular, no? Molt popular. Aquest és un dels més coneguts d'ell, de fet, dels que la gent recorda més clarament. Crec que l'ensenyo, eh? Sí. I veiem també que, bueno, això, que feien tota mena de roba interior per totes les edats. I aquest nen petit que es tapa és bastant, també bastant representatiu del Cesc, no? La gent recorda els nens
un treball que va fer ell també per una... un dels sectors, podríem dir, que en aquella època sempre han apostat pel disseny gràfic, com és la indústria farmacèutica. Correcte. Hi ha un anunci, no sé si el veieu des d'aquí, que és aquest d'Arobon, la marca d'un antidiarreic natural. Clar, a priori, el subjecte, el tema no és fàcil, eh? És delicat, no? I tu, com a dibuixant, dius, ostres, com m'hi enfronto aquí? I aquí veiem, doncs, on el centre d'atenció, no? Justament, que és el centre del dibuix, hi posa una nota de color, evidentment, de color vermell, que és algú que ja no pot... Que està patint, eh? Algú que pateix. I, de fet, aquí tenim altres exemples. Això ja és l'esquema total. És molt esquemàtic. Soc molt fan jo d'aquest dibuix. Eh? És molt bonic. Sí, sí. Aquestes empreses també tenien aquesta cultura de la il·lustració moderna. Apostar per la modernitat. Per la modernitat i atrevir-se a fer-ho... És que, compte, veieu... Innovadora. Un altre exemple per la mateixa marca. Aquí el subjecte ja està molt més ben dibuixat, ja està, ja corre. Un altre exemple del mateix producte, antidiarreic, que aquí ja pràcticament ni se'l veu. I aquesta és una altra solució que troba Cesc, que aquí directament ja aquest senyor ja no hi és. Hi ha una porta oberta, exacte, i aquí l'autobús esperant-lo que acabi de fer la cosa. Doncs nosaltres farem com aquest senyor, Jordi, perquè el temps a la televisió és limitat, ja ho saps, i l'Helvètica ha de continuar així. És que nosaltres toquem el 2. No érem dos, érem un i mig, jo era 0,75. Però sense la teva part no arribo ni a 0,5. Seguir restant fins... Olga, Hola, què tal? Bé, molt bé. Benvinguda a Bloc. Moltes gràcies per passar. Passa, per favor. Torna a ser un... Olga, i de petita, el dibuix a tu ja se't donava bé? Com a mínim, el que sé segur és que sempre m'ha agradat dibuixar. Ha sigut una forma de comunicació molt, molt natural per mi, des de sempre. Creus que tots podem arribar a dibuixar bé? Crec que tots podem arribar a dibuixar. Vale. El tema de bé o no és un tema que a mi personalment no em preocupa. Però sí que em preocupa que la gent deixi de dibuixar. Hi ha aquesta teoria de que als 11-12 anys, i cada cop va baixant, diguéssim, la gent deixa de dibuixar. No? I per què? Perquè el nen o la nena detecta que el seu dibuix no assoleix les exigències d'allò que se li demana a un bon dibuix, perquè hi ha una noció col·lectiva del que és un bon dibuix. En tot cas, el que sí que està clar és que hi ha un moment on deixem de dibuixar i jo sóc de les que pensa que tothom, absolutament tothom, no només la gent dedicada a l'àmbit creatiu, hauria de mantenir aquest llenguatge com un llenguatge útil en el dia a dia. És fonamental per un il·lustrador tenir o buscar un estil propi? Quan ja el tens o quan tothom et diu que el tens, pot arribar a generar una mica de claustrofòbia, inclús. Perquè et sents encasellada? Sí, perquè si tothom t'està reconeixent en un lloc, vol dir que aquest lloc està com molt parcel·lat i és molt concret i que, per tant, en la meva pràctica de voler-me escapar i anar-me'n per les tangents sempre no ho he aconseguit perquè tothom m'identifica, no? El que està claríssim és que l'estil no s'ha de buscar. En tot cas, és algo que detecten els altres sobre la teva forma de dibuixar, la teva forma de pensar o el que sigui, però no és una fita en si mateix. Sembla que hi ha una especialització cada vegada més, no?, de la il·lustració. Ho veus així? Sí, jo diria que hi ha una hiperespecialització en general en tot l'àmbit creatiu. El que m'interessa precisament és al revés, és anar cap enfora i explorar cada cop més mitjans diferents, conèixer territoris que m'eren desconeguts i emmerdar-me, perquè a vegades és emmerdar-se en llenguatges que són absolutament aliens, no? Que no et sentis còmode del tot. Sí, perquè quan em relaxo m'avorreixo i no hi ha res que m'avorreixi més que sentir-me avorrida, saps? Ho trobo tenebrós. Amb quin projecte tu has passat més bé treballant? Hi ha un projecte que és aquest del Nadal, que crec que és el projecte. I a més amb el Pol Solsona, que és el dissenyador, ens vam proposar un repte que era pràcticament impossible,
que és perdre l'ego a l'hora de treballar i que les nostres feines es fusionessin i que ell em pogués dir tantes vegades com ho cregués que el que estava fent era una merda i jo també li podia dir a ell. Volíem aconseguir aquesta cosa de l'antic cartellista, que era una sola persona, i intentar, i ell s'encarregava de fusionar els llenguatges del disseny gràfic i de la il·lustració, i per això quedaven aquests pòsters tan ben integrats. Clar, tu has tocat moltíssims pals. Fins i tot has fet videoclips. Vaig fer el videoclip de la cançó Un i mig, de la iaia, i necessitava com un recurs visual que em donés sentit a tota la narració. I ell, en la cançó, en algun moment feia servir lo dels jocs aquests, de con un 6 i con un 4. Sí. Amb un 6 i amb un 4 et veig la teva cara, no? Llavors, aquesta idea de les grafies que fem quan parlem per telèfon, els espirals, els quadradets, els asteriscos, els 6 i els 4, vaig fer servir aquests elements per desenvolupar tot el videoclip. Olga, doncs moltes gràcies. Me'n torno amb la Carlota. Però per acabar, tu quin consell li donaries a una persona com jo, que vol aprendre de nou a dibuixar? No hi ha una forma bona o dolenta de dibuixar i és un llenguatge que ens és natural en els humans desenvolupar-lo i del que s'aprenen moltíssimes coses. Per què ens atrau tant la il·lustració? És perquè ens transporta al nostre univers d'infantesa, als contes, a les joguines o a les etiquetes de la nostra xocolata preferida. La veritat és que, gairebé sense adonar-nos, la il·lustració ocupa un lloc privilegiat a les nostres vides, però no sempre ha estat així. Viatgeu amb mi a principis del segle XIX, quan algú va voler anunciar a un diari unes metges per senyores i va acompanyar l'anunci amb una petita il·lustració d'una esvelta cama femenina. Aquell minúscul dibuix va revolucionar la publicitat impresa. Des de llavors, la il·lustració ha aparegut a tots els suports imaginables. Revistes, diaris, còmics, historietes, felicitacions, productes d'higiene femenina i masculina, productes alimentaris, el paper per embolicar la fruita... Tantes coses que no acabaria mai. I, si fem un cop d'ull a la nostra història, veurem que la il·lustració ha entrat i sortit de les nostres vides, però sempre hi ha estat present. Durant la Guerra Civil, els il·lustradors feien la guerra des dels seus cartells. Als anys 60 no se li donava un valor concret i els il·lustradors eren personatges anònims, d'ofici, contractats per empreses que necessitaven el que s'anomenava rotulistes. A casa nostra, la il·lustració va tornar a escena de la mà de gent com Jordi Lavanda. Als anys 90 no hi havia tros de paper que no portés una il·lustració del Lavanda. Us en recordeu o no? Estava per tot arreu. Per tot arreu. Us proposo una cosa. A partir d'avui no vull tornar a sentir la frase «Jo no sé dibuixar». D'acord? Tothom en sap de dibuixar. Simplement és un exercici que cal practicar. Potser no tots podem acabar fent il·lustracions d'anatomies perfectes, però d'il·lustracions d'anatomies perfectes ja n'hi ha moltes. Només cal trobar el teu estil. Penseu que amb el dibuix es pot fer de tot. Fins i tot pots dibuixar-te a tu mateixa i enviar-te a treballar quan no en tens ganes. Els il·lustradors i il·lustradores moltes vegades ens pregunten quan vam començar a dibuixar. I jo crec que la pregunta que realment ens hauríem de fer és i tu, quan vas deixar de fer-ho? Per això us dic, no deixeu mai de dibuixar. Tu, surt d'aquí! Bé, doncs, jo crec que ja podríem deixar de dibuixar. M'agradaria saber si heu notat alguna diferència entre el primer dibuix que heu fet o com us poseu a dibuixar habitualment i ara. Jo, per exemple, al principi m'he notat molt rígida i mirant els altres aviam què feien. I ara he fet algo que tampoc crec que no té gaire sentit a nivell formal, però han sigut dibuixos que m'han anat sorgint i els he anat fent sense que m'importés el resultat. M'ha costat més ara que abans, perquè estava com molt desconnectada. No t'ha costat sortir d'un estat a l'altre. I el fet de posa't a dibuixar ha sigut... Uau. Jo al principi he estat pensant molt què és el que volia
dibuixar i que fos clar, i ara, en canvi, he pintat el primer que se m'ha passat. Ah, o sigui que t'has sentit com més espontani, no? Has estat sí, com sí. més... I espero que, si teniu ganes de dibuixar, doncs ja no us ho penseu tant i que podeu gaudir-ne més. Què prefereixes, Carlota? Fer classes a professionals del dibuix o a gent que tot just comença? Depèn, perquè crec que puc aportar més a persones que m'estiguin bloquejades, però en persones que ja dibuixen també és interessant veure com l'atenció plena, d'alguna manera, expandeix el seu motor creatiu. Com a creatius entrem, o creadors, entrem a una impostura i això és molt incòmode, és molt poc natural. Aleshores, aquí és on puc incidir, amb aquesta llei. Què li diries a una noia que vol dedicar-se al dibuix, que vol estudiar, per exemple, Belles Arts, però que no s'atreveix, una mica com el que et va passar a tu? Que es miri ella mateixa, no? Que és el que li ve de gust fer, i si això és el que realment l'inspira o li... hi ha una crida allà, doncs que vagi per allò, no? La il·lustració és una disciplina que connecta el cervell amb la mà i aquesta amb el paper o la tauleta gràfica. Gràcies al dibuix podem conèixer mons, llocs i personatges que només existeixen al cap dels il·lustradors i il·lustradores que aconsegueixen fer aquesta connexió màgica entre fantasia i realitat. No sabem si qualsevol persona pot convertir-se en una il·lustradora d'èxit, però sí, una cosa hem descobert avui és que tothom pot dibuixar. Darrere de cada persona hi ha un estil únic i inimitable esperant a ser descobert. Al Bètica seguirem atents per no deixar escapar-ne ni un. Fins la setmana que ve. The minute I was thinking to hold you back.